KTM i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen la Challenge Resistència de Ciclomotors. El passat 7 de juliol va disputar-se una cursa de resistència. Tots pensareu que parlem de les 24 hores del circuit de Catalunya, però no, estem parlant de les 6 hores de resistència de ciclomotors de Montornès. Alfons Domínguez, director del circuit de motocross de Montornès del Vallès i organitzador de la cursa, ens explica la seva història i en què consisteixen les curses de ciclomotors. Doncs avui estem aquí al circuit de motocross de Montornès, estem celebrant la quarta prova de la Challenge de ciclomotors automàtics. Estem fent una carrera de 6 hores aquesta vegada, nosaltres vam fer la primera de 3 hores al mes de març i ara tenim adjudicada les 6 hores. És un campionat que ja fa temps que es fa en aquesta categoria, però fins ara no havíem fet un campionat sencer amb carellucs, diguéssim. Llavors els responsables de la federació es van posar d'acord per a aquest campionat, motivar-ho molt, que la gent estigués molt animada i fer unes carreres molt maques. La gent que ve a veure aquestes carreres, lògicament, a part de la velocitat i l'emoció del motocross, el que veuen són unes motos molt especials, que de primer cop el que veuen és que sonen molt diferents, perquè no tenen marxa, llavors el soroll ja els atrau, diguéssim, no? I després veuen que el motor és una cosa una mica rara, diguéssim, com una corretja i una cosa que l'aficionat normal no entén. De fet, la gent el que fa és agafar motos de motocross actuals i el que fan és treure el motor i li col·loquen un motor de 50 automàtic, que està donant al voltant de 24 a 27 cavalls de potència. I són motos que estan molt a sobre treballant perquè la moto funcioni sempre bé. Com hem dit abans, les 6 hores de resistència de ciclomotors coincidien fins i tot en l'hora de sortida amb les 24 hores de motociclisme del circuit de Catalunya. Per la proximitat de les dues curses, podríem pensar que potser les 6 hores de ciclomotors podrien veure's afectades negativament, però Alfons Domínguez ho veia d'una altra manera i els 38 inscrits a la cursa li donen la raó. En principi, l'aficionat d'asfalt és diferent de muntanya, per tant penso que no tenim cap problema, sinó més al contrari, tots dos estem atraient aficionats d'una banda i d'una altra. Tot estava preparat per la sortida tipus Le Mans. En primera posició d'aquesta sortida trobàvem a l'equip amb dorsal número 6 format per Garcia, Batlles i Oriol Mena, que no va voler perdre's aquesta entretinguda cursa, però que hauria de lluitar de valent amb els dorsals 3, 33 i 1, que copsaven les 3 següents places de la sortida. En alçar-se la bandera, el cada cop menys extès soroll dels motors de dos temps va inundar el circuit de motocross de Montornès del Vallès i el gran nombre d'aficionats que s'hi va apropar va poder gaudir d'una emocionant cursa. El dorsal 6 va situar-se en seguida en primera posició, però amb el dorsal 3, 33 i 1 trepitjant-li els talons. Però poc va durar-los l'alegria als components de la moto número 6, ja que a poques voltes de l'inici de la cursa van patir problemes amb la corretja del variador i van perdre moltes posicions a la classificació general. De fet, després de la primera hora de cursa, el dorsal número 6 es situava a la 9ª posició, però protagonitzant una gran remuntada. La capdavantera de la cursa la va agafar l'equip amb dorsal número 3 composat per Ibáñez, Luengo i Dalmau, que estaven exhibint un gran ritme, però no era un lideratge claríssim, ja que fins a 7 equips rodaven a la mateixa volta. A la segona hora de cursa, l'equip amb dorsal 6 ja ocupava la tercera plaça i es situava a només una volta del dorsal 1, que era segon. Aquestes posicions van mantindre's fins a la quarta hora, quan Garcia, Batlles i Mena van avançar el dorsal número 1 i van passar a ocupar la segona posició scratch provisional de la cursa, corrent a la mateixa volta que els components de la moto número 3, que seguia encapçalant la prova. L'emoció i el patiment a les curses de resistència recauen el fet que en qualsevol moment un problema pot enviar a Norris tot el treball realitzat, i això precisament va ser el que els hi va passar als components del dorsal 3. A falta d'una hora per la conclusió de la cursa, van patir problemes amb el manillar de la moto, havent d'entrar a boxes per reparar-lo. Aquest fet no només els hi va treure el lideratge, sinó que, a més, van passar a ocupar la tercera plaça de la general. Garcia, Batlles i Oriol Mena, però, no van poder abaixar la guàrdia, ja que el dorsal número 1, composat per Bertran, Rodes i González, rodaven a la mateixa volta i qualsevol error dels primers suposaria la victòria del dorsal 1. Però ja no va haver-hi cap incidència més a la cursa i Garcia, Batlles i Oriol Mena van proclamar-se vencedors de l'edició 2012 de les 6 hores de resistència de ciclomotors de Montornès del Vallès. Bertran, Rodes i González amb el dorsal número 1 van creuar segons la meta i en tercera posició els components de la moto número 3, Luengo, Ibáñez i Dalmau, per als que aquesta tercera plaça de la general tenia un gust agradols. Aquesta va ser la composició del podi Scratch, que era idèntic al de la categoria G3 Aigua, però es disputaven 4 categories en aquesta cursa.
A Protos Canvi, Rodríguez, Hernández i Calmet, amb la moto número 33, van proclamar-se vencedors. I no només això, sinó que van quedar-se a només 2 voltes del podi Scratch. Al segon graó, el dorsal 35 amb Ferrer, Vila i Molina. I completen el podi d'aquesta categoria, Boix i Moreno, amb el dorsal 30. A G2 Aire, gran victòria del dorsal 55 amb Riera, Quintana i Ros, que van quedar 12 posicions per davant del segon classificat. En aquest cas, el dorsal 53, que tenia com a pilots Costa, Clapés i Carretero. I tancant el podi de G2 Aire, el dorsal 51 amb Cortés, Codina i Marín. I per finalitzar la categoria Sèries Canvi, on els vencedors van ser Martínez, Safón i Borràs, amb el dorsal 98, mentre que els segons millors van ser Clotet, Clotet i Muñoz, amb el dorsal número 87. Si voleu gaudir d'una altra cursa de resistència de ciclomotors, teniu una oportunitat magnífica amb la disputa de les 24 hores de la Vall d'Atenes, una cita mítica dins el calendari de la Federació Catalana de Motociclisme.